amics, que de l'avui no podem fer bugades perquè tenim el dia núvol, però sí que us explicaré quins són els millors detergents. Bé, a mi una de les coses que més em va preocupar amb el canvi de rumb inesperat que vaig patir a partir de l'octubre va ser no el menjar, perquè el menjar vaig tenir la gran sort d'una bona amiga, l'Olga, que em va fer classes de forma ràpides, i d'en Plade, del meu amic Plade, en Josep Maria Plade deia, que en qualsevol moment el trucava i m'ajudava, no? El meu màxim problema era saber quin era el millor detergent per rentar la roba, perquè, esclar, aquestes coses s'han d'aprendre, no? I n'hi ha tants, perquè, esclar, vaig anar, recordo, a finals de setembre, primeres d'octubre, a l'Hipercor, al Corte Inglés d'aquí a Girona, i a la planta d'alimentació, esclar, vas allà i veus que si el Micolor, que si el Colón, que si el Whip Express, que si el Lagarto, n'hi ha un que es diu Lagarto, que és molt antic, que si el Nori, que si el Parlant, l'Esquip, l'Helena, hi ha de tot allà. I recordo que el que vaig fer va ser, trucar a en Plade i dir que, escolta, amic Plade, tinc un problema i no sé quin detergent comprar. I es veu que devia estar atenent a una senyora perquè va anar molt ràpid. Va dir, mira, l'Ariel, el millor és l'Ariel. Dic, doncs bé. I un cop miro l'Ariel, esclar, n'hi havia allà que si l'Ariel Fresh, que si l'Ariel normal, que si l'Ariel Alpino, i dic, saps què? Torna a trucar perquè te digui, aviam, quin és el millor. I ràpidament em va dir, el Sensation Fresh, una cosa així. I sí, vaig comprar el Fresh Sensations, exactament. Va ser el meu primer detergent que vaig comprar en la meva història, en la meva vida. I, esclar, quan es va acabar, doncs vaig comprar aquest, que és l'Ariel Alpine, que és boníssim, que fa una olor increïble, com us podeu imaginar, de pi. Bé, doncs arran d'això sempre he fet servir l'Ariel, ha estat un dels meus preferits, és un dels meus preferits, a més et regalen aquest taponet, que fa molta gràcia, perquè et pots mesurar bé el líquid que hi has de posar, però a mesura que un va aprenent, a mesura que un va fent, va aprenent. I aleshores, doncs aquí teniu la meva col·lecció, de moment, de detergents, fins i tot aquest, i aquí. Bé, i us explicaré ara per què serveixen aquests detergents i quin és el millor per cada cosa. Bé, el millor per mi és l'Ariel. Aquest va molt bé per tot el que sigui roba blanca. Per exemple, aquesta camisa, que té tonalitats roses, un ros molt, diguéssim, molt blanc, aquest es podria rentar perfectament amb Ariel. Tot el que sigui blanc, mitjons blancs, camises blanques, samarretes blanques, calçotets blancs, jerseis blancs, tot això, pantalons blancs, el millor és l'Ariel, el que dava més blanco, us en recordeu aquell anunci de l'Ariel? Doncs l'Ariel. I aquest l'Alpine és molt bo perquè fa molta olor de pi i de net, dona una sensació fantàstica i la roba també surt molt bé. És el més car de tots, però val la pena. Bé, després, per roba negra, aquest és el millor, és la marca blanca de Mercadona, és Bosque Verde, fa una olor increïble, fa una olor fresca, fa una olor fresca, aquí grava és en Bernat, el meu fill, i deixa el negre netíssim i la roba molt, molt fina. Negre, gris, negre, us el recomano, roba militar, que ara es posa de moda, la meva nena, la Caral, sempre em porta, doncs el de Bosque Verde, roba oscura, aquest és el millor, per roba negra. Després, aquest és boníssim, el Norit, això és increïble, aquest va fantàstic, també fa una olor, però no deixa gaire olor a la roba, us ho dic perquè ho sapigueu. La roba no la deixa tan bon olor com l'Ariel és fantàstic. El Norit per què va bé? Doncs el Norit pels texans, no us ho podeu imaginar. La roba texana, els texans, els renteu en Norit, queda un efecte com d'elastine, que és aquesta substància que es posen els texans perquè quedin sedosos, doncs queda totalment sedós, queden molt i molt bé. Els texans, després també roba delicada, la podeu fer servir amb aquest, amb el Norit, i també
us el recomano per les tovalloles. Per les tovalloles, Norit. Texans, Norit. Bé, aquest és un... Això és un mata-roba. Aquest és el que faig servir per als draps. Hi ha un videotutorial que vau veure que amb els draps hi posava l'Ariel i em va trucar una amiga meva, la Malú, i em va dir: boig, què fas de rentar els draps amb Ariel? I poses, lleixiu conejo, va dir sobretot que havia de ser conejo, amb una plata d'allà, amb aigua i lleixiu i que quedin ben nets. Bé, i una altra persona també em va dir que es faci servir un detergent normalet. També doncs, podem fer servir aquest, el Formil, aquest fa olor d'aloe vera. Bé, està bé, però aquest és pels draps de cuina. Aquí tenim, bé, és del Lidl, no sé si ho he dit, és la marca blanca del Lidl, Formil, aloe vera, és baratet, vull dir, draps, encara gràcies. Aquí tenim el Bosque Verde, marca blanca de Mercadona, per les taques. Si teniu taques o, per exemple, la roba interior bruta, feu així, xiu-xiu, i cap al tambor. Aquest, recordeu-vos, hi ha un videotutorial també del percarbonat. Això per la roba blanca, samarretes, que a vegades aquí queda de color marronós, doncs ho poseu una culleradeta en el mateix calaix que tireu el detergent, una cullereta o dos de sopa. O bé ho poseu doncs, amb una safata i allà doncs, mitja horeta que es remulli. I recordeu sempre el suavitzant ha de ser de vinagre de vi blanc, d'acord? Doncs bé, aquí teniu els detergents, els que us recomano jo, i els meus favorits. Ariel, Norit, aquest, feu un texans, ja ho veureu. Que vagi molt bé, dies confinats, però de mica en mica anem sortint i ens anirem posant guapos. Que vagi molt bé, adeu-siau.